nosaltres vam començar era bastant utòpica, no? Tot el món ens deia, però què feu? Això què és? Era com molt estrany, no? A la gent li resultava molt estrany perquè no estaven acostumats, no? I perquè, sobretot el que dèiem abans, que existia aquest prejudici, no? De que el valencià només es va parlar en casa, que això, que no fareu res, que arribareu amb més gent si canteu en altres llengües. Doncs, bueno, gràcies al treball nostre, de les generacions anteriors nostres i de les generacions més joves que estan eixint ara, s'ha aconseguit normalitzar això, i això és una cosa el que hem aportat no només nosaltres, com dic, sinó tota la gent que s'ha compromès amb la llengua. Bé, doncs, Obrim Pas va néixer a l'Institut Benlliure, a València, i va néixer en el context de les línies en valencià, tenint en compte que nosaltres vam ser la segona línia en valencià que va haver al Benlliure, i va ser en el context de València, doncs eren 4 o 5 instituts només que hi havia línies en aquesta època. Aleshores, nosaltres sempre hem dit que som un poc com fills de la línia, perquè d'alguna manera la línia va possibilitar que molta gent ens trobàrem allí, molta gent que parlàvem valencià o que teníem interès per la llengua, ens trobàrem en aquestes classes, i això va crear com un caldo de cultiu per a moltes iniciatives. I a banda, era el moment que nosaltres també volíem demostrar que es podia fer coses en valencià en un moment en què a València Ciutat això era molt difícil. Quan nosaltres estudiàvem a la línia tampoc ens agradava el fet que nosaltres estàvem en tot l'institut, hi havia 8 cursos, 7 en castellà i 1 en valencià, i clar, això semblava més rares de l'institut. Vam tindre que demostrar nosaltres en el nostre treball que no érem uns friquis i tal, que es podia viure en valencià i ser normals i fer les coses que fas normalment i que te podia molar tot el que li molava a qualsevol altre, i no quedar-nos en el nostre gueto. I això també és un altre treball que s'ha de fer, intentar trencar amb això i arribar a més gent, tot i que ara les línies funcionen, ha canviat molt també des de quan nosaltres estudiàvem, és una altra realitat. Si n'hi ha que fer un terç en anglès, un terç en castellà i un terç en valencià, el valencià quedarà relegat a l'assignatura de música i no sé què, i l'altre serà... Així que hi ha que fer propostes serioses, i com les que ha fet Escola Valenciana en el seu pla de plurilingüisme, que és una proposta seriosa i rigorosa, no és com la de la conselleria, que estava feta més que res per a fotre la llengua. La batalla que hi ha ara és que les línies, que n'hi ha moltes, també, quan n'hi ha moltes més, passa això, que molta gent estudia en valencià però després no el parla. I també hi ha que seguir treballant això per a que aquesta gent que ha crescut en la llengua el porta també al carrer, que és molt complicat també per la pressió social que hi ha, sobretot a València Ciutat.